L'any 1894 vaig fer recopilar les històries contades a la Mallorca profunda durant segles i segles. Avui vos cont una d'elles. Conten que aquest molí està maleït, i és ben normal. El seu origen està atacat amb sang d'una vella dona. Fa molt de temps arriba un petit vaixell en el port de Sant Elm, amb una hermosa al·lota que demanant en Gaspar, un paiès de la zona, que l'ajudés amb una coseta. Resulta que aquesta al·lota tenia un maletí ple de dobbers i necessitava arribar a Andratx. Quan ja havien passat per la racó, en Gaspar va començar a tenir pensaments un pot xunguitos. I matar la vella dona, per quedar-se els dobberets. Aquest dimonio tenia unes terres molt poc profitoses en el Puig de la Font, i per tant va fer construir un molí. La gent del poble se va quedar un poc what the fuck amb tot això. Sabien que en Gaspar no tenia duros per construir-ho, però li deixaren passar. Uns anys després, el rector d'Andratx passava per la zona i anava molt ràpid cap a Andratx perquè se venia tormentota. El rector li va dir alguna a en Gaspar de que els moliners sempre tenen fama de robar i de ser un pot lladres i tal, i en Gaspar li va dir: mal me pegui un jump ara mateix si jo tenc res que no sia meu. I dicho y hecho, senyores. Un tro va sonar i pum, va matar en Gaspar. I va començar a cremar el molí. I mira, des d'aquell dia tothom que ha intentat reconstruir el molí ha tingut la mateixa sort. De fet, en part, aquest molí també sonava ara molí de la pólvora. Però això us ho contaré un altre dia. Au, una ferrada ben grossa.